12 pares que si s'entraren a Natal votaren, estiraren a Natal i s'ha notificat a 12 pares per part meva que això ha passat i que està tancat en blau, està ballat i que la responsabilitat serà d'ells i que ells tenen que ser els que prenen les mesures. Nosaltres ho hem comunicat. La responsabilitat normalment serà, si passa la desgràcia, no serà del pare, serà de l'Ajuntament. La responsabilitat és de l'Ajuntament d'actuar contra les persones que se pillen allí dins sancionant-ho, perquè tot serà quan es passen pares agarrant medides, quan es toca la butxaca. Perquè jo com a auditor no vull responsabilitats d'una persona que no vulgui que no passe, que no pugui dir. Perquè si passar, que no pot passar. Sabem massa bé que no ho sé. Rematem este punt, nosaltres i segons la reflexió per la impressió. Vots a favor de la modificació de l'ordenança fiscal, reguladora de la taxa de llicència d'obres. El sisè, aposta que procedisca en ordre a l'establiment d'una ordenança reguladora sobre antenes de televisió, ràdio i telefonia. Sabeu que tenim una antena de telefonia a Ibaix instal·lada sense llicència, ni d'obres ni d'activitat. Bueno, si no ho sabeu, us ho dic, comprovant que així. Però l'Ajuntament no té ninguna ordenança que regule la instal·lació de les antenes. Entonces, lo que ara hem de fer és permitir que s'instal·len les antenes de telefonia, però on diu l'Ajuntament. I on diu l'Ajuntament és, en aquest cas, havien dit a 500 metres del casc urbà, si voleu que sigui més, això és un número, que no hi ha ningú problema, i futures zones urbanes no pot tenir ninguna antena de telefonia mòbil. Entonces, lo que proposem és regular-ho, que l'Ajuntament diga, que vull ficar una antena, té que vindre, llegir l'ordenança i complir el que fica ahí. I no podria ficar-la mai a menys de 500 metres del casc urbà o de zones urbanes. Si ho incomplirà, nosaltres tenim una llei que fica com el podem sancionar. I el que intentem és, per poder atacar aquesta antena, tenim que regular com es podria estar legal. I podria estar legal anar-se'n a 600 metres del casc urbà. Que poden ser 600 o 2.000. Nosaltres som uns... ficar 500, perquè 500 de casc urbà on se pugui obrar, doncs n'hi ha un hotel, si voleu que fiquem més o menys, si ho voleu parlar ara. Sí, nosaltres preferiríem que fueran des inclús que és possible que les habitants de la reunió si fora sol públic, com s'ha comentat entre la depuradora, si fora sol públic de l'Ajuntament, la reunió de l'Ajuntament estaria recaudant els diners anuals que ara no recauden. I el més impossible el cas de l'organitzador. Nosaltres, si fiquem uns metres, si fiquem 500 o fiquem 800, això es pot medir. Si ve a ficar-se a tal puesto, es pot medir sense anar allí. En els planos se pot medir i dir, vostè complís o no complís. Tenim que dir, això és quantificable i és medible. Entonces podem dir que estigui a 500 o a 700 o a 10.000. Bueno, de 10.000 no, perquè estem parlant del nostre terme municipal, de regular-ho en el nostre terme municipal. I ve a col·lació perquè aquesta setmana seguida que va dir ha sancionat a una empresa que ha ficat una antena sense llicències, ha desmantelat-la, li queda una multa d'1 milió de pessetes, però perquè té una ordenança que regula la instal·lació. I nosaltres el que volem és una ordenança que la regule per poder atacar-lo. Ficar un mínim de 500 i després la decisió de l'Ajuntament. Si fiques un mínim, saps que d'ahir en amunt pots demanar los 500 a 3.000. Ella no té res més. Es que té que contar un casco més 50. Si 600 metres no estiga programat ser urbà. Mínim a l'hora de l'autopista. Però mira, mínim a l'hora de l'autopista. Tenint en compte una cosa, que veu aquest ambient tan lluny, que vostè no es va acabar els mòbils. 500 metres és prudent per mi, perquè no contempla el sol urbà, sinó l'urbanitzable residencial o que estigui en procés de dicha qualificació. Això és molt de cosa. Sí, perquè si va l'ampliable hasta la autopista, després contaria sí, però en fi, a més, aquesta ordenança no l'ha revisat el Departament de Física de la Universitat Politècnica de València, se l'enviaren i s'aparegut bé. La tenen diversos pobles, igual, pràcticament al cap, perquè a més és un model que se repartia des de la Federació Valenciana de Municipis i Províncies o la Federació Espanyola i he parlat amb llocs alcaldes i que han pogut atacar les antenes perquè tenien regulat això, que era infracció urbanística. Vostè té llicència o no?
multa i tancament. De qual legalitzar-se? Conforme diu ahí, 500 metres. Vaig a vostè que legalitzi. Però el que intentem és regular la instal·lació, que permetir que s'instal·len per regular on s'instal·len i com s'instal·len. Voleu que fiquem més és complicat, perquè necessitem del terme, necessitem del terme. Mínim, si conviene Bueno, pues se vas a la casilla 3 a peu, que dices, hombre, estás dando el vídeo. Si tingués un mínim de 500, sempre podràs dir que ell no, vaig a ser 700 o vaig a fer una regió. Si fiques 500, aniran als 500. L'ordenança diu No, però anem a veure. textualment. Però és que ells se col·loquen on els seus tècnics diuen, entonces, si tu dius a 500, però a 500 no hi ha ningú terreny que siga adequat o no ho sé, se n'aniran a 1.000, ells se n'aniran a Això serà una parcel·la adequada. que tinga bé una altra parcel·leta, ojalà, coincidim tots. Diu, Sí que és el mínim de 500, però ells se'n van anar a 2.000. textualment, l'últim punt de l'ordenança diu, queda prohibit així mateix la instal·lació a menys de 500 metres, a menys de 500 metres, del sòl urbà o urbanitzable residencial, o que estigui en procés de dita qualificació per al planejament de tramitació. I després hi ha una disposició que diu les antenes de telefonia mòbil sense llicència municipal, què han de fer per estar legals? El que han de fer és complir això, i anar a 600 metres, tindre llicència d'obres, tindre llicència d'activitat, tot el que fica així. No estaria de més de ficar una cosetilla de que en un futur que aquest sol pugui ser urbà o urbanitzable, que en aquest futur Som urbà o urbanitzable. està dient ahí que ja estiga programat. No, o programar per planejament que està tramitant-se també. Que estigui tramitat-se, i si té 10 anys que ja està tramitat i ja està fet, ja i diu, ara anem a ampliar el sòl. No està bé de ficar la coletilla i dir, se reubicarà en un altre lloc, ja està, perquè les persones que en aquest punt se vagi a fer la urbanització, tampoc no van fer allí en aquest moment. I per culpa de l'antena mòbil no se té que ampliar la urbanització. El tema de les antenes és un tema Ja no se la vais a la marxada. No, que si la vaig a Pero no tienes cobertura. Sí, jo crec que el tema de les antenes és un tema molt complicat. No poden, s'ha intentat atacar per tots els ajuntaments per el tema de la salut. Com ningú pot demostrar que li fa mal o no li fa mal, s'ha perdut tot el que s'ha fet en tots els ajuntaments. Al final estan atacant-los tots per el tema de la... Bueno, vostè va ficar-se ahir, va fer una obra, llicència d'obres, en la sila la demanaren, no li la donaren i aquella fica l'antena. Això l'han cascat 2 milions de pegues, desmantelamientos, de tot, però perquè ho tenen regulat. I així és com estan atacant aquest tipus d'antenes. Permitir que s'instal·len però en les condicions que l'Ajuntament li marque i conforme li marque. Nosaltres estem fent el que fan la majoria de pobles.